Fa 2 hores ens han confirmat que el jutjat de primera instància número 37 ens ha condemnat a pagar 10.000 euros per un vídeo que vam penjar a YouTube. El vídeo denunciava diversos casos d'opacitat a la sanitat pública catalana que implicaven alts càrrecs de CiU i a poderosos empresaris afins al partit. Al vídeo denunciàvem que l'Hospital de Blanes i Calella estan amagant, entre d'altres dades, el destí de 1,5 milions d'euros públics gastats en informes. Denunciàvem que Ramon Bagó havia rebut contractes milionaris per les seves empreses privades directament de l'ens públic que ell mateix dirigia. Denunciàvem que és impossible saber el destí dels 424.000 euros en 5 anys de l'apartat despeses de protocol i representació. Al cap de poques setmanes de penjar el vídeo, va arribar a casa nostra una carta del jutjat alertant que un dels assessors del president de Catalunya, el senyor Josep Maria Via, ens havia denunciat per haver danyat el seu honor. Segons aquest senyor, el vídeo atempta al seu honor perquè al títol apareix la paraula robatori i ell no ha comès cap robatori. Ens va sorprendre que fos ell qui posava la denúncia. Qualsevol que miri el vídeo veurà que el senyor Via no se l'acusa de cap mena de delicte, sinó que se'l cita simplement com a autor d'un article publicat al diari El País. No ens hagués estranyat tant una denúncia dels altres personatges que surten al vídeo, ja que el vídeo sí que posa en qüestió la seva actuació en el maneig dels diners públics. Amb el pas del temps, però, hem entès per què tots els altres guardaven silenci. Tots estaven implicats en casos fins i tot molt més grans del que nosaltres imaginàvem. El vídeo pel qual ens han condemnat demanàvem pels contractes que els hospitals de Blanes havien adjudicat a Ramon Bagó. Encara avui no sabem la resposta, ja que tant la direcció com els alcaldes de la zona amaguen la informació. Però fa 2 setmanes una investigació va confirmar que Ramon Bagó, exalcàrrec convergent i Creu Sant Jordi, va rebre 12 milions d'euros de la sanitat pública de manera totalment irregular. 12 milions d'euros que van arribar a les empreses de Bagó saltant-se diverses lleis. El vídeo pel qual ens han condemnat parlàvem d'uns informes que han costat 1,5 milions d'euros als hospitals de Blanes i Calella, uns informes que no hi ha manera que apareguin. Doncs bé, la setmana passada, el que fins fa 4 mesos era president d'aquests hospitals, va ser imputat per haver cobrat 700.000 euros en informes a la ciutat de Reus. Uns informes que mai ha vist ningú. Aquest senyor, de nom Carles Manté, era gerent de l'ICS. Quan va deixar aquesta feina a la sanitat pública, va muntar una empresa de consultoria sanitària. Al cap de 8 dies començava a rebre aquests contractes que en només 4 anys li van reportar 700.000 euros. Per aquest cas, també està imputat Josep Prat, qui fa pocs dies va dimitir com a president de l'ICS per diversos escàndols descoberts i destapats per l'únic regidor que té la CUP a Reus, David Vidal. El vídeo pel qual ens han condemnat també demanàvem el sou de la gerent dels hospitals de Blanes i Calella, la senyora Núria Constans. Doncs bé, un mes després de publicar el nostre vídeo, vam poder saber que ella està implicada en les irregularitats que van causar pèrdues de 2,7 milions d'euros als hospitals de Blanes i Calella. I no ho diem nosaltres. Un informe de la Sindicatura de Comptes va revisar els comptes d'aquests 2 hospitals i va trobar un desgavell enorme. Un desgavell que té, entre d'altres protagonistes, el senyor Xavier Crespo, exalcalde de Lloret de Mar. Segons aquest informe, fet per auditors de la Generalitat, Xavier Crespo i la seva dona van rebre 209.000 euros en pagaments irregulars. A l'informe, per exemple, es pot veure com Xavier Crespo va pagar les seves quotes del Club d'Hoquei Patins Lloret amb els diners de la sanitat pública. Es pot veure com va comprar per 77.000 euros un consultori públic que als ciutadans ens havia costat 154.000 euros. Tot això, però, no es va fer fins fa poc, ja que CiU i PSC van pactar perquè aquest informe mai veiés la llum. Quan la nostra revista va descobrir l'informe, els possibles delictes que recollia ja havien prescrit. Ara, CiU ha premiat el senyor Crespo amb el número 4 a les llistes per Girona. Així doncs, el tindrem una altra vegada de diputat. Veient tot això, no estranya que ni Bagó, ni Manté, ni la gerent dels hospitals de Blanes i Calella posessin cap denúncia. I llavors apareix l'assessor de Mas, el senyor Via. El senyor Josep Maria Via ha estat fins fa poques setmanes
company de vagó al Consell d'Administració del Consorci Hospitalari de Catalunya, que és justament una institució implicada en què Bagó rebés contractes per valor de 12 milions d'euros de manera irregular. El senyor Josep Maria Via ha estat soci en diverses empreses del senyor Josep Prat, el mateix que està actualment imputat per haver pagat presumptament els 700.000 euros a Carles Manté de manera irregular. Està defensant el seu honor, el senyor Via, o està defensant l'opacitat i els negocis poc transparents de la gent del seu entorn? Sigui com sigui, avui hem rebut una condemna a pagar 10.000 euros. Per anar acabant, hi ha una cosa que ha de quedar totalment clara. Portem 2 anys publicant informació sobre l'opacitat i la manca de transparència a la nostra sanitat. Hem publicat vídeos, articles i fins i tot hem fet un còmic. Doncs bé, ningú, absolutament ningú, ha pogut demostrar cap mentida. Vam dir que Ramon Bagó es contractava a si mateix. Es confirma que va rebre 12 milions d'euros de manera irregular. Vam dir que als hospitals de Blanes i Calella hi havia opacitat i es va confirmar que d'aquests hospitals han desaparegut 2,7 milions d'euros públics. Així, encara que ara, amb aquesta condemna, intentin tapar els seus vergonyosos escàndols, cap ni una de les dades que hem donat és falsa. Simplement es tracta de l'honor del senyor Via. Per cert, els 10.000 euros que hem de pagar no els hem de pagar al senyor Via, ja que aquest senyor és molt solidari. Ha donat els 10.000 euros a una institució sanitària, als hospitals de Blanes i Calella. Els 10.000 euros de la condemna són un cop dur per a una revista com la nostra, amb només 2 treballadors i que viu exclusivament de la publicitat que posen els negocis de la zona. El Cafè amb Llet no rep subvencions milionàries de la Generalitat ni contractes amanyats pagats en diner públic. Però tot i això volem deixar absolutament clar que lluny de callar, lluny de fer un pas enrere, continuarem denunciant l'enorme opacitat, la impunitat i la manca de transparència del nostre sistema sanitari. També és un cop dur haver de retirar de la xarxa els vídeos on hem denunciat tot aquest entramat d'opacitat. És dur perquè ells han aconseguit que aquest vídeo no es pugui veure abans que els ciutadans puguem saber què han fet els amics del senyor Via amb els nostres diners. A dia d'avui, no sabem quants contractes ha rebut Ramon Bagó per part d'aquests 2 hospitals. A dia d'avui, no sabem on són els informes que han costat 1,5 milions d'euros. No sabem quines empreses els han fet, ni sabem si s'ha convocat concurs per fer-los. A dia d'avui, la gerent dels hospitals de Blanes i Calella, que es quedarà als nostres 10.000 euros, no ha explicat exactament on ha anat a parar els diners de l'apartat despeses diverses del seu hospital. Poden estar segurs les persones que estan amagant aquesta informació, tant la gerent d'aquests 2 hospitals, com l'alcaldessa de Calella, la convergent Montserrat Candini, com l'alcalde de Blanes, el socialista Josep Marigó, i com tots els polítics municipals que amaguen aquestes dades, tots ells poden estar segurs que no pararem fins a saber el destí de tots i cada un dels euros dels nostres diners. Perquè mentre ells amaguen en què s'han gastat els nostres diners, la gent pateix llistes d'espera, pateix manca de metges i paga euros per recepta. Als nostres lectors els hi demanem 2 coses. Durant els propers dies farem públic un nou vídeo sobre la nostra sanitat i la profunda opacitat i els interessos empresarials que s'amaguen darrere les mesures del govern. Demanem que estigueu atents. També demanem que si considereu aquesta informació d'utilitat, difoneu-la. El govern pot comprar mitjans de comunicació a base de subvencions i pressions polítiques, però no pot controlar cada un dels nostres ordinadors. Finalment, volem donar les gràcies a totes les persones que durant aquests dies ens han mostrat el seu recolzament. Moltes gràcies. Gràcies.